Per nosaltres, fer país és apostar pel territori, pels productes de proximitat i projectes que es fan a prop de casa. Col·laborem amb Fem País perquè és un projecte empresarial amb uns valors de compromís amb l'entorn del medi ambient, consum responsable i ens sentim identificats. Són diverses coses que m'han agradat. Primer, la simpatia i la correcció i bona disposició de tot l'equip del restaurant. Tenen una carta realment molt variada. El lloc és preciós, té molt encant i penso que és un lloc a tenir en compte, ja que també darrere de tota aquesta tasca hi ha una labor social que això també pot ajudar amb el seu futur.